aquesta de baix. Oh, espereu. Ah, que li dic que li queda bé. I encara tornar aquest senyor si arriba a casa. Però si m'ha fet pel meu debot cobra 800 euros al mes. Tu, quan et mors, què? I a mi que m'expliques, no? I passarem dels teus pares. I evidentment no els farem mai de cagó. Penso que no m'agradaria estar en un altre lloc. A mi no fa res, eh? Els faria vergonya. Millor! No, millor! Diem! Ah, doncs mira, sí! No, l'heu vist obert amb nens que jugaven, eh? Ai, no puc obrir, tu pots obrir? Ai, no, Álvaro, no puc... Ara sí que m'estic acollonint, eh? Si és una cabra oculta, els està quedant de putíssima mare! Com canvia les coses quan us toca de prou? Mira, noia, que això... Quina importància té el motiu? Brilliant!